Sergi Pàmies torna a retratar l'edat madura en aquest cas amb cançons d'amor i de pluja, un llibre de contes que reflexiona sobre la vulnerabilitat i els rituals més absurds d'aquest segment d'edat. L'autor ha estat aquest divendres a la llibreria La Gralla de Granollers per signar llibres. Pàmies ha arribat puntual a la cita i ha pogut signar exemplars de la seva última obra però també de llibres anteriors. També ha parlat amb els lectors sobre algun dels 26 contes que formen cançons d'amor i de pluja i que va barregen causticitat amb vitalitat i melancolia. Entre els temes que es tracten destaquen l'amor, el dolor pels absents o fins i tot la dependència de la memòria heretada, tot plegat amb l'estil precís i intens de Sergi Pàmies. És un llibre de contes, per tant, no tracta només d'una sola cosa, són 26 històries diverses en què apareixen temes com la família, l'amor, la feina, diverses, diverses temàtiques, perquè en un llibre de contes sempre és variat.